I a Santiago de Compostela, tercer dia del judici al xicle per l'assassinat de Diana Quer. Avui han comparegut alguns dels treballadors de les festes populars on es va veure la víctima per darrera vegada. També ha declarat l'home que va trobar el seu telèfon mòbil dies després de la desaparició. Un dels amics de Diana Quer, que va tenir contacte amb ella per darrera vegada, ha explicat per videoconferència que, tot i que notava que tingués por, no imaginava que es trobés en una situació de perill.